començar aquest vídeo ens agradaria donar les gràcies al catedràtic Josep Maria Virgili per haver-nos corregit en el meu últim vídeo. El toc de queda, que no és toc de queda en català correcte, és seny del lladre i mascareta en català és màscara. Moltes gràcies per la correcció. Bon dia, benvinguts al nou vídeo de Frade TV. Espero que us agradi moltíssim perquè ve carregat de notícies. Bon dia! Aquest any, malauradament, per culpa de la Covid-19, no es podrà celebrar el Halloween pels carrers amb el truc o trato. Però es pot celebrar de moltes maneres a casa, però a casa també es pot celebrar la castanyada. Hi ha gent que celebra la castanyada i el Halloween, però a Sant Feliu de Guíxols ho hem anat a preguntar. I aquestes són les respostes. Avui hem vingut a Sant Feliu de Guíxols perquè els hi volem preguntar una pregunta. I la pregunta és, celebreu a casa la castanyada o el Halloween? Bon dia, vostè què celebra a casa seva? La castanyada? De tota la vida? De tota la vida, sí. Perquè abans, com hem patit nosaltres, perquè no havia de Halloween. Bon dia, celebres més la castanyada o el Halloween? Jo celebro més la castanyada. M'agrada més, és una tradició catalana, i m'agrada després de sopar, de fer castanyes amb els moniatos i fer tertúlia amb la família, amb els amics. M'agrada més la castanyada que el Halloween, molt més. Diana? Bon dia. Bon dia. Vostè celebra a casa seva el Halloween, la castanyada, i si celebrés la castanyada, que ja m'han dit algú que sí, què fa a casa seva vostè? Que fem la castanyada, la de sempre, la de fa molts anys, jo ja soc molt gran i ja aquell temps, com era petita, se'n feia. Agafaves una paella, la foradaves i compraves castanyes, els hi feies un petit tall i au, allà al foc, anar girant i ja els tenies, no anàvem a comprar llavors. Ens els fèiem a casa. Llavors ha canviat molt, no hi ha la tradició? S'ha canviat tot. Ara avui semblava que tothom era ric i abans no hi ha una passeta, s'anirava molt. Les dues coses, però aquest any hem comprat més per fer panellet i tot això, i també hem comprat la coca, una coca de Halloween. Ho ajuntarem una mica, però m'agrada celebrar les dues coses. Yo ahora mateix res, que estoy sola, pero antes sí con los niños sí, pero como tengo la neu, guardábamos las sartenes viejas, hacíamos agujeros con la puntilla y es lo que aprovechábamos. I panellets? Sí, los panillets sí los hacíamos nosotros y los niños. Ja heu vist que hi ha opinions per tot, però què diu en Francesc Mauri? Endavant, Francesc. Què tal? Soc en Francesc Mauri. Doncs m'han demanat que us contesti una pregunta, que és, què celebreu més a casa, la castanyada o el Halloween? Doncs jo els haig de respondre que la castanyada, perquè és una tradició catalana. El Halloween, diguem, que ve dels americans i llavors jo prefereixo i m'agrada més la tradició catalana de la castanyada. Francesc Mauri, Frade TV, casa meva. Benvinguts al nou vídeo de Frade TV. Espero que us agradi molt, perquè ve carregat de notícies. I una de les preguntes que li farem avui tant... Era la estona. Bon dia, benvinguts a un nou canal, Bon dia, avui... Tana. I fins aquí el meu vídeo. Espero que us hagi agradat molt. Podeu deixar en els comentaris si us agrada més la castanyada o el Halloween. Ens veiem al pròxim vídeo, que vagi bé. Adeu.